per acular jo crec que ja quasi tradicional esmorzar de fira en els mitjans de comunicació, i enguany és el primer que tenim de la nova legislatura. Doncs sabeu que hem canviat, hem renovat moltíssim l'equip de govern, que hi ha moltíssima gent nova, i volia aprofitar esta ocasió per poder presentar-vos-los personalment. Entonces, vaig a començar per així, me centraré per així. Tenim a Juan López, que ja el coneixeu. La passada legislatura Juan portava tota l'àrea d'urbanisme i de via pública, i en aquesta legislatura porta una nova, en fi, un nou departament que hem obert, que és l'Oficina d'Atenció al Ciutadà. Entonces volíem aproximar l'Ajuntament encara més als veïns i vam decidir obrir aquesta oficina. Una oficina que no pare de recibir a veïns, de recibir a onders, i que té tots els dies 1.000 cites. Tinc també a Maria Baila, que està per així, que Maria portava comerç, economia, indústria, i ara porta l'àrea d'urbanisme. Tinc també a Maria Prades, que antes portava cultura i festes, i ara hem complicat moltíssim la vida, i és la tinent d'alcalde d'Economia i Senda. Està ara en un moment de moltíssima faena, perquè estem en la preparació dels pressupostos del pròxim any. Tenim previstos aprovar-los en la primera quincena del pròxim mes. Crec que anem a ser, dels municipis mitjans grans, jo crec que anem a ser el primer municipi que tindrà pressupostos. Per a més detalls podeu després comentar en ella i parlar, però s'està fent una tasca molt important en pressupostos, perquè ja sabeu que el que no existe en partida i en perricas no existe, són tot brindis al sol. Entonces, ahí està treballant moltíssim, i a més és la portaveu de l'equip del govern. La tinc sentada al meu costat en el pleno, i sempre que ella agarre la paraula jo estic tranquil·líssima, perquè sé que les coses van anar molt bé. Paco Pastor, Ciutat Saludable, i tot el tema de benestar animal, ja el coneixeu també de la passada legislatura, i en esta nova legislatura porta també decidir complicar-li la vida i s'encarrega també de tot l'aspecte de seguretat ciutadana. És el regidor de policia. Òscar Valero, que el coneixeu, Òscar Valero ha fet un fantàstic treball en una sensibilitat absoluta en tota l'àrea de benestar social, i entonces he decidit mantindre'l en esa àrea perquè totes les associacions me lo reclaman. Entonces, como me lo reclaman tanto, no lo voy a cambiar de área, i el tinc en mi al meu costat amb esa tinença d'alcaldia. Marta Villanueva és una nova incorporació. Marta, tu eres la última que va entrar en la llista. Marta era la número 14 de la llista, y ella vivía feliz y relajada y pensaba que no iba a ocurrir nada, pero sí que ocurrió. Y entonces, Marta porta tot el tema de joventut, porta també una nova regidoria que hem ficat en marxa, que és la de núcleos urbanos disseminados, per atendre tots aquests núcleos poblacionals que tenim, que sabeu que en són a muntó, i ella té aquesta sensibilitat, és veïna del Tossalet, com Juan, i té aquesta sensibilitat per atendre als veïns, i estic molt contenta de tindre-la en mi. Tinc també a Maria Ojeda, que porta tota l'àrea d'educació. Maria és també regidora per primera vegada, és la primera vegada que s'incorpora a l'equip, i ahí està treballant moltíssim en tot el tema educatiu. Vicent Bou, que ja el coneixeu, Vicent porta tot el tema d'innovació, de desenvolupament, està al càrrec de totes les constitucions de les entitats de gestió i modernització, que no fa ni 20 minuts que s'ha constituït la tercera, ja anem per la tercera entitat de gestió i modernització, l'acabem de constituir baix en el saló de plenos, i sobretot tot el tema d'innovació. Estem absolutament convençuts de que la innovació i el desenvolupament és fundamental per al funcionament de l'Ajuntament i per al funcionament del municipi, i com bé diu Vicent, i jo estic d'acord, la innovació no val per a res, i ser els primers en innovació i en ser molt moderns no val per res si això no és per millorar la qualitat de vida dels veïns. Entonces, com estem convençuts de que s'ha de volcar en aquest sentit, estem treballant moltíssim en aquesta àrea. Maribel Raigada. Maribel ja va ser companyera meua en una anterior legislatura,
i Maribel porta tota l'àrea d'envejecimiento activo, perquè així tenim vetada l'expressió tercera edat, ni tercera, ni quarta, ni segunda, sinó que és envejecimiento activo, i ella pues, bueno, té els nostres majors fent tots els dies cursillos per a la memòria, cursillos d'activitat física, de tot, i bueno, pues ahí està. I també porta algo molt important per a tots els sonders, que és l'encarregat de l'herbitori del Santíssim Salvador. Que si potser avui vos pegueu una volteta per allí, veureu que està net com una patina, està cuidadíssim, perquè ja viu el seu espírit és l'ermitori del Santíssim Salvador. Vicente Ramon, que també va ser company meu en una anterior legislatura. Vicente Ramon va ser també el president de la gestora i així el tinc de company de regidor. Bueno, doncs Vicente Ramon s'ocupa també d'algo molt important, que és atendre a tots els veïns, porta tot el tema relacionat amb via pública. Ja sabeu que són moltíssims les incidències que se poden produir tots els dies en un ajuntament, i el que tractem és d'atendre-les totes i de tindre aquesta sensibilitat de que tot el món se senga escoltat. Si se li ha fundit una bombilla en la farola del seu carrer, si s'ha trencat la pedra de la cera, el que siga, doncs Vicente Ramon està ahí atenent a tot el món en una paciència absoluta, i bueno, pues, tratant de que tinguem el poble bonico. Tenim per ahí també a Dani. Dani és també consejal nou. Dani és dels que ajuden a que la mitja d'edat en l'equip de govern disminuïsca considerablement. De fet, sabeu que se van presentar aquesta legislatura en l'equip més jove de la història del Partit Popular en Onda. I bueno, pues esta aposta per la joventut ha donat el seu resultat. Jo soc una convençuda, de que hi ha que donar oportunitats a la gent jove, i que se tenim que deixar, pues, per dir-ho d'alguna manera, no contagiar d'aquesta força, d'aquesta il·lusió, d'aquest esperit que ells transmeteixen. Dani porta tota l'àrea de cultura, de biblioteques, està fent un gran treball, i bueno, ahí teniu tota la programació, no, cultural i de biblioteques i literària que se fa en Onda, pues ell està ahí al capdavant i fent-lo molt bé. Me falta per ahí Jovi Serter. Jovi és el meu número 2 de la llista, és mi gran compañero, i és el regidor d'esports. Ell és el responsable de que tots els clubs deportius en Onda tinguin aquest muscle tan gran que tenen. És un home que viu per a l'esport, que se passa la vida en les instal·lacions deportives, atenent als presidents dels clubs, atenent als esportistes, i bueno, pues la veritat és que està en mi fa la tira d'anys i és una persona importantíssima en el meu equip. I acaba en el regidor que porta la pitjor setmana de tota la seva vida, que és Sergio Puig. Aplauso para Sergio Puig, por favor. Bueno, pues así está el responsable d'estes fantàstiques festes, d'esta fantàstica Fira d'Onda. Ell és un home que ja ve del món de la festa, perquè ja has deixat de ser-lo, no? Era president del barri del Portal de València. Entonces és un home al que tot el món de la festa i tot el que comporta la festa no li és ajeno. Ella ho coneix. I bueno, pues vam decidir que fora ell la nova persona que tenia que encarregar-se de tot el tema festiu. I bueno, pues així està el resultat, unes fires multitudinàries en les que estem batint rècords de música al carrer, de participació dels veïns en tots els actes que organitzem. Vos dono una xifra, unes dades. Sopar de penyes. L'any que havíem tingut més gent havien sigut 4.500 penyistes sopant al carrer tots junts el tombe de bou. Bueno, pues l'altra nit érem 6.400, més 1.000 que havien tret el takeaway, és a dir, que havien demanat el ticket de me lo llevo al casal o me lo llevo a mi casa para comérmelo con mis amigos o con mi familia. I la veritat és que, bueno, pues, jo parlava l'altre dia amb ell, pareixia que les fires postpandèmia havien sigut les de l'any 2022, però crec que també m'equivocava. Crec que les verdaderes fires postpandèmia són aquestes, des del 2023, perquè en el 2022 encara tots teníem alguna cosa en el cap, o encara teníem moltes coses encara que ens rodaven pel cap, o potser estàvem temerosos d'acudir a actes multitudinaris. I jo crec que en aquest any 2023 aquesta circumstància, afortunadament, està completament superada, i